Hola, bon dia. Em dic Guillem Monzó. Moltes gràcies per venir fins aquí. No sé molt bé encara com us heu adonat d'aquesta presentació, si ha sigut a través de Barcelona Activa o si no, o contactes o xarxes socials. El cas és que, bé, després si a casa em dieu molt bé com heu sapigut d'aquesta xerrada. Doncs bé, si us sembla bé, comencem avui sobre aquesta presentació que es diu Neurotecnologies de la medicina al videojoc. Sona una mica així estrany, potser a l'inici. Aquest títol una mica va ser escollit també una mica per reflexionar sobre l'impacte d'aquestes possibles tecnologies i espero que una mica també us remogui una mica també perquè us faci pensar. Doncs bé, let's start. A l'agenda, bàsicament, el que farem avui a l'índex al principi parlaré una mica sobre la meva història personal, després parlarem sobre les neurotecnologies, d'acord? És una perspectiva més la filosofia que hi ha darrere. I després ja ens endinsarem més parlant sobre les interfícies servei-computador, que és una subcategoria d'aquest tema, i la neuromodulació. I finalment parlarem sobre l'ecosistema, que és la indústria que hi ha, per si a algú li interessa entrar, i finalment reflexionar sobre la neuroètica i la moral que hi ha darrere i que cal tenir en compte amb qualsevol nova tecnologia emergent. Doncs bé, anem endavant. Sobre mi, el que us puc comentar és... Aquesta és una foto de quan vaig anar al Perú amb la meva parella i estàvem enmig de l'Amazones. I principalment, sobre el meu background acadèmic, vaig estudiar enginyeria robòtica i tot el que són sistemes de control, el qual és molt interessant, donat que dona una reflexió sobre com crear sistemes que poden arribar a ser autònoms, en certa manera, i això és interessant, donat que nosaltres, les persones en si, són en si éssers autònoms, màquines autònomes en certa categoria. Doncs, posteriorment, vaig poder fer l'enginyeria en electrònica, el qual va donar una base sobre com aquests sistemes funcionen, donat que la neuroenginyeria, encara que soni contraintuïtiu, sona com que ve de la biologia i la medicina, però la realitat és que per poder analitzar i entendre millor els sistemes nerviosos cal aquesta electrònica que hi ha darrere per poder analitzar les senyals neuronals i també induir activitats sobre elles. I doncs bé, des de l'electrònica això em va poder entrar més tard a fer un màster en neuroenginyeria i és aquí on he acabat i ara segueixo, us explicaré més endavant el que he fet. Encara que no pugui semblar, no m'he dedicat tota la vida en aquest tema, que seria la biomèdica en general, ja que vaig estudiar electrònica i gràcies a això vaig poder començar a treballar en el sincrotró Alba, que és un accelerador de partícules que hi ha aquí a Barcelona. I bé, gràcies a aquesta experiència vaig poder després entrar dins del sector nuclear, que és el reactor de fusió ITER, que està aquí a França, i tot i que és un sector molt interessant i molt innovador dins del món de l'energia, a mi personalment tenia, com us explicaré més endavant, gràcies a una experiència que vaig tenir sobre biònica i implants prostètics, tenia una mica aquest gossanillo, que se li pot dir, del món de la biònica i la neuroenginyeria. I degut a això vaig decidir fer el màster, deixar la feina a l'ITER, vaig fer el màster en neuroenginyeria i gràcies a aquest màster vaig poder començar a treballar en Brain Neuroelectronics, on bàsicament em vaig dedicar a fer dissenys d'implants neurals per activar i mesurar activitat en el nervi vago, que li diuen, que són nervis perifèrics. Doncs bé, en aquesta presentació us explicaré una mica com funciona aquest món i entendreu millor aquesta tecnologia. Sobre la meva història personal, que és una mica el que ha portat a mi aquest camí a arribar a fer aquestes milestones, diguem, doncs vaig tenir una adolescència una mica dura a vegades, com tothom, i va ser llavors un cas que quan vaig estar estudiant a l'institut, que un dels millors professors que he tingut, que es diu Joan Bofill, em va ensenyar, en lloc d'intentar donar la classe i ensenyar-nos sobre el que ells volen, que normalment és el professor els que fan, intenten forçar un tema sobre els alumnes, doncs ell va proposar que nosaltres aprenguéssim sobre el que volguéssim i ens va proposar que li enviéssim 3 notícies sobre noves tecnologies i ell escolliria una i ens diria que ens endinséssim més a dins. I una d'elles que li vaig enviar, vaig començar a aprendre sobre biònica i clar,
jo vaig tenir tota aquesta infància jugant videojocs i a més, i ja veia idees que es plantejaven sobre com combinar l'home i la màquina en general. Justament va xocar-me que després d'haver vist totes aquestes històries a la infància, que més tard, a la meva adolescència, comencessin a aparèixer noves tecnologies dins d'aquest món. I una d'elles va ser aquesta empresa, que va ser la que em va xocar, que es deia Touch Bionics, i bàsicament és una empresa d'Edimburg que el que proposen són implants prostètics per persones que els falten un membre del cos. I en aquest cas és una mà biònica que aquesta empresa ja té molt recorregut i ara encara han desenvolupat noves tecnologies més interessants. I degut a aquesta experiència on vaig estar fent més recerca dins aquest món, vaig decidir fer el meu treball de recerca a l'institut sobre la biònica. I vaig trobar aquest llibre, que justament està descatalogat, és dels anys 60, i ja parla una mica sobre... ja començava a parlar llavors sobre aquesta possibilitat i feia reflexions filosòfiques, tot i que la tècnica llavors no estava desenvolupada. I feia analogies força interessants. Està a la biblioteca de l'UPC, no sé si encara estarà, però llavors sí que el vaig trobar allà. I aquest petit recorregut que vaig tenir en un inici, que és el que em va crear aquell gusanillo inicial, és el que va fer plantejar com combinar la biologia i la tecnologia, coses que intuïtivament queden com molt apartades i que constantment contemplem com una cosa molt artificial i l'altra és natural, com pot ser que s'acabin connectant i creant com una cosa nova a partir d'allò.